concurs dirigit i presentat per una gran figura televisiva, un home que mai ha llegit la Bíblia perquè espera que surti la pel·lícula. Amb tots vostès, Josep Maria Gas! Tornem a ser aquí, un any més, amb més canes, amb més arrugues, amb algun quilet de més. Desde luego, com us heu deixat, És que no us cuideu, no us cuideu. Sigueu benvinguts al concurs en pilotes, patrocinat per l'Iñaki Urdangarín, perquè s'ha quedat en pilotes, Sabíeu que he posat en venda el seu palacete de Pedralbes i està buscant una casa més modesta per anar-hi a viure? De moment, només troba parcel·les de 4 metres quadrats, un vàter, una porta de reixes i una dutxa compartida. La presó, La presó. Pobre Artur. Jo crec que té el mateix problema que la nostra alcaldessa, que al seu costat hi té un Duran. Bueno, la Mercè en té 2 i així anem. Si continuem mirant a casa nostra, els búlgars de la Font també s'han quedat en pilotes. No literalment, Es veu que el legionari els ha fotut fora de casa, vaquilla inclòs. Qui queda ara? Naiden. I d'empreses locals, també la Leoni s'ha quedat en pilotes i tanca portes. Al final ningú els ha tirat un cable. Igual que el bar Manolo, l'antic racó del Vall. Què passa amb aquell bar que ha tingut més amos que metres quadrats? Encara me'n recordo quan el Pepe el va obrir. El Pepe, sí. Em deia, ¿qué te paso? Tenim aquí farcit de calamar, manera de cangreig, pollastre amb prunes. Ai, el Pepe. Per cert, el Pepe torna a buscar local. Per traspassar-hi un bar. Per traspassar-hi un bar. Quin ha estat el gran canvi respecte als darrers anys? Kevin. Està claríssim, és el canvi d'entrenador. Abans tenien el Javi Cepero i els gols eren 0. En canvi ara tenen el Toni Padullés i els foten de 3 en 3. Però bueno, tot i així li continuen dient Toni Padullés, al carrer! Bueno, correcte. Molt bon ratolí, però no és correcte. Rebot! Fèlix. Sí, jo ho sé. Mira, que van més trempats, dopats que l'Armstrong, sí. Incorrecte, Fèlix. El que es foten els jugadors no és EPO, potaje de l'abuela. Vinga, rebot. Asunción. Ara, en canvi, és que han canviat de bar. Abans preparaven els partits a la Toranesa i ara van al bingo. Donde se puede de lunes a domingo. Lo que trobo estrany és com poden preparar els partits al bingo si no deuen veure la pissarreta amb la mà de fum que hi ha. Home, a veure, el Duran, un caràcter una mica dur sí que té, com el rock dur que toca. La passada festa major no sabia si era la festa major de Torà o la festa del Duran, perquè estava tot arreu. Feia de prior, va baixar la baixada d'Andròmines, va participar al concurs de rock que ell mateix havia organitzat. Sembla el Jordi Vila, que està tot arreu. Jo d'Ajuntament no en tinc ni puta idea, però m'hi estic igualment. No em porto massa bé amb la dona rossa. Callo, la diria grossa. Si vols una festa major només cal que m'ho diguis. No sóc el millor, farem concurs de rock i tremoleu de por. Compraré molts bidons, sí senyor, amb 2 collons. El guanyador del concurs en pilotes 2013 és per l'Asunción. Un fort aplaudiment. I la nostra estesa li donarà... Atenció, li donarà una gran xifra, un xec amb una gran xifra. Endavant. Aquí el té.